Bon vespre. Bé, com es podeu imaginar, tot això era per fer-nos un pot interessant. Anem a fer aquí un acte d'inici, descomençament d'un mite, perquè a partir d'ara de Joan Gelabert ja només mos queda el mite o res. I doncs anem a començar el mite. Anem a començar a defensar un gran poema, el poema de París. Anem a intentar dur aquest poema a Barcelona. Anem a aconseguir que el publiquin allà. Però vull dir un parell de coses. Hi ha una paradoxa lacerant en l'homenatge d'avui. Llegiré per anar més aviat, perquè després colcaran damunt estem dels altres. Una paradoxa lacerant en l'homenatge d'avui, amb aquest munt de gent que som aquí. És la manera com va morir en Joan d'una malaltia, però que li va agafar, el va agafar de ple amb els protocols sanitaris, que sigui quina sigui la pressió dels lobbies farmacèutics, és molt probable que s'acabin declarant anticonstitucionals. Una altra cosa, si la constitució d'origen serveix o no serveix per res, però això és un tema per un altre dia. Valgui aquest homenatge d'avui per fer-li la companyia que no va tenir en el final, i no me refereixo en els seus familiars, ni tampoc me refereixo a la companyia del seu gran amic Joan Company, amb qui va tenir converses telefòniques fins al darrer moment, i també per contrarrestar les converses que ja no tindrem. Espero que en Joan ens perdoni per fer una cosa que ell segurament no hauria fet mai, venir aquí i dir els poemes en públic. Hem triat la primera part d'un poema extens, no llarg, extens, de d'haver 20 minuts, però que passarà molt aviat. I ho dic perquè això passa avui una vegada i mai més, en el sentit de ser repetibilitat de les coses. Després el poema s'evapora. M'agradaria dedicar aquesta presentació a aquest carrer Molí. És tristíssim. Jo procuro esquivar ja no passar per aquest carrer Molí. Se va morir na Maria Magdalena de repassos d'anglès. Aquesta presentació va dedicada a na Margalida de Cero i en Joan també vivia en el carrer Molí. El poema de París és un poema modern que parla de moixos i de cementeris, o sigui que parla de Baudelaire. És indubtable que aconseguirem publicar aquest poema a Barcelona i que serà llegit i dit. I esperen que no sigui estudiat, perquè no hi ha res pitjor que les lectures obligatòries. És un poema torrencial que comença religiós. La Saint-Chapelle va ser construïda el 1242 per ordre de Lluís IX i és on durant molt de temps es van guardar les relíquies del que s'anomena la Passió de Crist, com la corona d'espines. Després el poema es torna eròtic, pornogràfic, en qualque vers, i acaba en un crit de ràbia contra la mort, després d'haver maleït el servilisme, la imbecilitat col·lectiva, el gregarisme, etc. Tot això que moltes vegades és més un mal endèmic, però per voluntat que no per casualitat. Aquest poema és sobretot modern per la seva consciència literària, per la manera com parla contra la literatura, que en el cas de Joan Gelabert vol dir parlar contra ell mateix. Però clar, entenem-nos, parla contra la ineficàcia de la literatura, que, ja jo sap, no ens conduirà a la supervivència. Però la fórmula de tot plegat no deriva en cap autoodi, sinó en una autoelegia. O sigui, el que passa sempre en la representació de les males passions, el resultat final és haver enriquit encara més la literatura. Només advertir una cosa. Tots han sentit a dir aquests mesos, fins a la societat, que en Joan Gelabert era una persona discreta. Si això és per elogiar el ciutadà que va ser, home llegit, místic, vegetarià, solitari i gran escriptor, m'apareix molt bé. Però que quedi clar una cosa, la seva obra no gens discreta, tot el contrari, és d'una ambició que planteja seriosos reptes editorials. I crec que els seus familiars se n'han donat compte d'això, o ja ho sabien, i és el que ha dit un germà seu aquí, sobre aquesta ambició de construir una història de la literatura catalana en vers, i va arribar fins a Joan Alcover i Escaig des dels orígens.
reptes tots aquests que apelen a dues autoritats. Per una part, les autoritats religioses, perquè Joan Gelabert va ser un escriptor de la fe, i també a les polítiques, per la resta de la seva obra. Esperam que uns sàpiguen anar més enllà de la creu i els altres més enllà de la foto, és a dir, de totes les bones intencions i de tota la bona cara que són capaços de posar. I no ho dic precisament pels polítics que són aquí avui, en els quals agraeixo molt la presència. I que tots aquests, totes aquestes autoritats religioses i polítiques ens ajudin, i d'això, a trobar finançament per tal de veure publicada l'obra d'en Joan Gelabert amb les condicions que es mereix. I això vol dir, sobretot, en editorials, amb canals de distribució garantida. No sé si m'explic. Nosaltres, en Carles Rabassa, una de les dues veus, juntament amb mi, i en Toni Rian en el piano, procurarem, ni que sigui modestament, que actuacions com la d'avui i vespre ajudin a crear lectors de la seva obra. En aquest sentit, i moltes gràcies a els organitzadors per haver-nos convidat. No és vera? I res, se diu Poema de París, Joan Gelabert i Memoriam. Moltes gràcies. Perdona, però és que li he dit als meus companys que els miraria fixament en els ulls per dir-los ei, estiguis còmodos i passar el gust. O sigui, que el que vaig a fer ara, d'acord? Poema de París, Joan Gelabert. Jo aleshores sovint anava al Pelaixés, cansant no sé de què, però no pas de mi, car pasturava llaura lentament i feia cap en aquell hivern calianes i fred a una boirina cega que moria obrint unes ales de llum cristal·linament vasta i casta. Tanmateix, París és la llum sempre fins a l'hivern, perquè també a l'hivern un raig de llum esclata en el seu cor de vidre. La Sant Chapelle, l'ull còsmic, tot l'univers aquí. Érem per a l'hivern fred el típic de París, quan un núvol al sol enventalla un fred gris, s'aixeca i esgarrinxa les anònimes cares dels homes i en canvi és molt subtil, encara més la bellesa endolcida de les noies que passen amagant-se o coquetes darrere l'enguantada mà, el somriure més fi. I és com si us estimessin, mentre encara se'n van. Le Criégu, de Fille Chatouillet, de Saint-Germain, anava sovint al Pelaixés. No sé si amb el mateix esperit que m'havia dut a mirar durant hores ací i allà l'encisador corrent del Sena, però amb el sentiment que em feia. Tu vas sota terra, tu vas sota terra, tu vas sota terra. Sota terra va tot i entra en joc d'on venia precisament aquell silenci que surava sobre la terra del Pelaixés, que era la bellesa que fou i que era el mateix somni que somiaven en sems i sempre els mars? Sí, així, absolutament. I jo, assegut tot sol, el banc on el redal de gespera més gran i verd sota dos salzes com dormit Romania, mentre la meva eterna companya, l'ànima, pasturava a llaure. I ara penso, perquè el de Montparnasse, el silenci vull dir, el de Montmartre, perquè no eren el de Lachès. Pot ser per això, els moixos.
Potser per això els moixos de l'un i l'altre reis hom els dona, o estranya literatura, llet dins un platet i un jaç de palla. I quina cura el mateix cancell d'un mausoleu, o dintre si és mig esbocat, o si és del tot abandonat. I és això, l'element humà. No ja el miau, llur ombra era presència, era, doncs, el real, viu, que es troncava el somni, no pas el cementiri de Père Lachaise, en què no hi havia moixos i que, com ja he dit, era el veritable regne dels morts, de la bellesa, vull dir, del silenci. I la literatura, el llibre, la patètica pàgina que ara, qui ho dubta, eren aquells 6, 7 o 10 milions que a París feien festa, o no en feien. Vull dir que eren vius, com ara jo, o dolces bestioles, veleitosament humanes, un no res a penes, ara, que, per exemple, puc escriure la literature c'est moi. Tant que si aquesta nit s'ho proposés, podria veure'm, sucar-me a partir del dolor. Sí, era això, l'element humà. No, ja el miol, llur ombra era presència, era, doncs, el real. El Père Lachaise, el silenci, ni donava peu. No, el regne dels morts sobre els vius. Més, el regne dels morts sobre els morts. Més, el regne del silenci. No el somni que somiava vida i mort al mateix regne, just el silenci. Cap recreació. Sí, aquesta estranya música de la música, el silenci mateix, que precedí l'eclosió orgànica de l'alba del caos. El regne del silenci, va pensament de Déu, cap recreació. En revenja, heus ací això, la literatura. Es guardà l'univers per l'ull clar de la Saint-Chapelle i sentir-se gran, petit, trist, solitari, feliç o dissortat, tort, dret, viu i patètic. També l'hivern, en fi, literaturitzava el cementiri i jo, mentre les ombres caien damunt les tombes, em sentia el fred tot, els llavis a les mans, la rampa llarga al peu, una cosa que ja era l'aparença del viure. I era, doncs, aleshores que l'eterna companya, l'ànima meva, tornava a mi. Jo, cuitós, m'obria tota la gabardina i entrava com l'anguila, perdent-se no sé quina part perduda de món ésser, i així sortíem callats del cementiri, servant encara un lleu pedaç d'aquell silenci, amb la certesa que era l'únic remei al món dels vius, l'únic capaç de guarir-hi la malaltia.
però que cal guanyar-se'l sempre, cal guanyar-se'l que no és un do, com si ho és ara aquest, el que surt en aquesta cambra mentre jo escric, et silenci, però no et silenci. És la manca de renou, és el do de la nit, que ara el regne de la fosca creix, la flor callada, més, si m'aturo d'escriure, puc deixar de pensar, però no d'ésser, no. Segurament perquè en aquell llarg silenci també hi ha moixos, fins puc sentir la dolor d'aquesta consciència que sóc jo, com miau, en l'ombra, safreig de l'ànima. Ah, la nit. La nit. Ah, la nit. Ah, la nit. I a fora aquell pedaç de silenci dels morts. Silenci dels morts. Desistia de tot i s'imposava el món a la boca del metro. Ja fet literatura a l'ungla amb la severa minyona, o senyoreta de vidre engaviat. I no sé quants de francs em demanava per tornar a l'hotel. Tornar, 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 pobre Parmènides. Qui m'ho diria? I tanmateix, el metro servia per això, sense remei. El món subterrani era l'altra cara de l'ull obert de la Sant Chapelle, més cap a l'interior, com si diguéssim l'ull centrípet vers el si de la Terra, la interiorització còsmica del concret, l'home ja molt més petit, solcant i barrinant dins el vagó del metro minaire, les entranyes de la mateixa Terra. El regne dels vius, sobre els vius, més... El regne dels vius fins als morts. Més, llur regne anant cap al silenci. No el somni de la ment que separava vida i mort amb l'existència del regne del real. Sí, l'esdevenidor refonent-los, aquesta estranya música de l'escuma del temps, el que va succeir al silenci, el mateix... Quan esclatà la rosa roent, fuent del caos, el metro que corria damunt els raïls, vers el metro que corria damunt els raïls, vers l'antic ve pensament de Déu. Home és pelat. El metro s'allunyava del pèl aixès, però en la direcció hi tornava i torna, amb les roderes del temps cap al gran cementiri, el silenci del silenci. I era precisament llavors que ella, no sé, de quina fondalada perduda del meu ésser, sorgia ben desperta, perquè pot ser perquè el vagó, mig buit, mig ple, si estava calentat posant-me qüestions pseudopatètiques com ara... Ai, que això de secant de taüt es revolta una mica els dallons i per què, digues-me, que em farà ell de tot aquest fustam? És que la fusta corcada i podrida abona el seu silenci? Que volia, en fi, que li digués que sí que no, idiota més que idiota, mal, mal el seu, tanmateix. Mentre el vagó relliscava segur, mentre el vagó relliscava segur, des la plaça d'Italí, bé calia distreure-la, sí, que s'interessés per coses que no són no sé què, si molt bé. Mas elles, i vaig aixecar el cap i de cop la vaig veure, allà dreta molt bella, molt, bellíssima, moltíssim, de cop sota, xuclar. Xuclar. Bé puc dir que els 15 finestrals de la Sant Chapelle no eren més ullprenedors, no, car el seu univers, ho sé, sí, ho sé, era el de la vera ablució. Quan pujar? Només sé quan baixar i em deixar. Només ara comprenc que l'estimava. Només ara comprenc que m'estimava. Només ara que penso en la mort, direu, literatura, mireu, us la regalo. El vostre grat, senyors, el que he delegat, baixar dues o tres estacions abans de la porta d'Itàlia. I no sabem bé quantes. Del cementiri de Père Lachaise, o món casual, fugisser i ple de malentesos, o noia sense nom, que un jorn em captivares,
Què se n'ha fet de tu? Dorms? Eh? Dorms? També és la nit a París? Ets casada? Tens fills? Ets feliç? Digues, per què calles? Ets muda o ets morta? Pot ser sí, a París, hom també és mort. Fins és possible que ja hagis arribat a Père-Lachaise i que m'hagis passat davant, si d'on ve o no. Vull recordar-te viva, ets viva, ho sé cert, i tens tota una llarga vida. Si no ets casada, et casaràs, tindràs fills, faràs l'amor, riuràs, ploraràs, tornaràs a riure, tot això, això que cal fer, si vols realment que el taüt no et faci gaire mal, si vols que el taüt no et faci gaire mal, si vols que el taüt, si vols que el taüt no et faci gaire mal. Calles, amor. Amor sense nom, perquè a un altre malentès. C'est la langue, hein? Alors écoute, je le répète, je suis fait tout de noir, c'est la nuit, je pense à toi, et je m'y promets sans bout, j'ai le temps, c'est la nuit, comment vas-tu? Je crois qu'il pleut à Paris, ouais, ici aussi, moi je veux dire dans ce cimetière, où je suis en train de voir mourir un homme, dans le souvenir lointain et vieilli de Paris, pour vivre mon amour, et il n'y a que le présent, 2 minutes, la mort. N'a pas de souvenir, mais elle se rappelle de notre vie. Il ne pleura jamais à Paris. Adieu, adieu, adieu mon amour. Adieu les amours. Mon amour. De tout cela, mon amour, il y aura toujours longtemps. I plovia. Plovia. Sortien. Mentrestant, les darreres figures semblantment humanes de planta al magatzem de la plaça d'Itàlia, i plovia la nit com una gran mortalla freda sobre París, i jo dins el carrer una figura d'ombra, apenes una línia d'una figura d'ombres borradissa que renllà fosc endins, i la pluja so morta adés i adés punyent, i jo xop com un mort, xop com una camisa penjada al filferro, xop com un vell record dins una boca xopa d'amor, xop com un túnel barrinant fosc endins l'ample carrer poblat de solituds i cases tancades, i portals tancats i balconades, i porticons i teulades i llits, i porticons i teulades, i teulades i porticons i llits, i porticons i teulades, i la nit que embevia lentament dins la pluja, lentament, com els somnis dels morts de Père-Lachaise, el record dels quals eren xops d'una tristura que em sobreeixia fugaç com el mirall fosc de l'asfalt que cobria la pluja batent-la, i com els 15 finestrals aixorbats de la Saint-Chapelle, el gran ull còsmic tot negat oceànicament. La pluja i la nit, la pluja i la nit, i plovia damunt el cementiri de Montparnasse, i plovia damunt el cementiri de Montmartre, i plovia damunt els mars del cementiri del Père-Lachaise, damunt el taüt escolant-se del Sena, i a les boques del metro i els vagons fets de caixes de mar, fetes d'un vellut mai, plenes d'aigua de pluja i plenes d'ulls de mars, i plovia, i plovia, i plovia, i plovia la nit, i s'escolava tot, tot patinava com una gran riuada, com una gran riuada, tot relliscava sobre els camins de la pluja, dins les roderes d'aigua de la nit que foradava el món, i tot era emportat cap al regne futur del silenci vastíssim, cap al regne proper del silenci quiet, del silenci del temps, cap a l'adveniment de la rosa mullada i encongida del caos, cap a la restauració de l'eternitat, cap a la reintegració total del més bé pensament
vent de Déu. I plovia, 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 la pluja i la nit, i plovia, una immensa riuada que... Déu coneguia la vi! I tot sí, per a venir a raure, sí, en aquest isolat, miserable, grandiós cementiri vestit damunt el blau que entronitja el més gran de tots els sublunats deserts, el regne dels vius, el regne dels vius per a morts, sí, per a morts, sí, el regne dels vius per a morts, el regne de la consumació indolent, el pur regne de la ideologia, de la idiòcia, el regne de l'home avejat, de l'or i el Nietzsche, malsomiat cementiri en què jo sóc, amb orella gonella i calçons amb bufes, el fosser, de banya ricarada figura, amb les mans foses d'ombra corba i amb tot solada que cull de mar fondres sota la lluna, crani de bronze polit sota el sol, ull brunós d'aram brunyit en el país del troglodita, on les gallines ponen ous d'or en nínxols, cofres de senyors i de bufes, de nobles i de putes, de senyores i de morets, de joves i de botifarres, moles de nínxols, endomassant el cementeri, venuts i rellogats, llogats i revenuts. Damunt la branca verda, damunt la roca blanca, damunt l'arena grava, damunt la falda torta, sota terra, sota la mà, sobre el pujol, sobre el subcel, dins la canal, dins l'arc en cel. Dintre l'ull de l'agulla, dintre el cul de la fulla, dins el meu anus vermell, dins el teu cony ensolellat, a recer de la meva fava entomatigada, i contra el teu gallet vermell. I encara dins la síquia de ta molsosa sina i dins el safreig de ta boca amb ma boca. I la plaça del Xec, i el cantó de Can Llen, l'avinguda del Dòlar, el camí de Can Franc, el carrer de Can Marc, i la via de Napeça, i la cadira del Divisa, i tot n'es ple, tot n'es ple, i quantes cases obertes als sapastres, i tot n'es ple, quants elefants sagrats que no llegeixen res. I és com tocar els collons un mar, tocar en cercar na Maria per la cuina, i quina collonada la literatura. Moles de nínxols, endomassant el cementiri, i brigades de camperols, d'amagat dins la nit, duts expressament de llunyanes contrades, i bobotes que volen, i s'amaguen, menjant encimades amb pal de lluví, dins la riera dels botifarrons, i els foguerons de Sant Sebastià, quan el Consell legisla, la llei fula, quan el camí de l'or no pot. A la nit, tota la nit em veu, lent, molt lent, lentament, lentíssimament, i sé que aquesta copa que sóc jo no s'acabarà mai. La bec i em veu, un riu al temps, les ribes del qual són la mateixa, que ara sí a sí, home es mar cap endavant i en sams cap endarrere, generació rere, generació, i jo amb mare, amb mon pare, l'avi, el besavi, el rebesavi, i l'altre, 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 i amb mon fill, el net, el besnet, el rebesnet, l'altre, i l'altre, i amb ma mare, l'avi, la besàvia, la rebesàvia, i també amb ma filla, i la neta, la besneta, i l'altre, i l'altre, i l'altre, i l'altre, generació, rere, generació, regeneració. Mart, Mars, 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 successió eternal, sense passat ni present ni futur, successió eternal de cadàvers, carcasses, cranis, falanges, cúbits, homòplats, tíbies, peroners, esquelets i esquelets, ossos i ossos. Mai no digué cap jo, aquest taüt dret que respira la lenta agonia de la descomposició, concatenació de l'ombra, el nombre, amén, amén, amén. I això, cert, ja és ben bé l'eternitat, enterrant i desenterrant, cap endavant i cap enrere, el gran cementiri de Tànatos. Taüts, taüts, taüts,
traïts per Déu o pel diable, vestit de grollera gonella, i veus que els sons amb bufes amb el cavagat a l'esquena. Laudetur Dominus! Laudetur Dominus! Però jo... Ja és... Ja és copit amb un matomba! Sí! Ja! Sí! Ja és copit amb un matomba! Oh, sí! Ja és copit amb un matomba! Mentre la nit em veu sec, molt sec, secament, sequíssimament, en aquest racó del cementiri on veneja vaporós, on passa els jorns i els jorns, sense fer res de res, sense fer res de res, i mirant com venen els jorns i com se'n van els jorns, i com em ve el dia, i com se'n va el dia. I com passa la nit, i com passa la nit, mentre mil milions ara mateix de cadàvers adoben la terra, i sé que res no em salvarà, que res no em salvarà, no, que res no em salvarà, i que tot és com cal que sigui, i que tot tanmateix serà com cal que sigui, i que tot tanmateix fora com cal que sigui, i així és car, cal que així sigui, fins que vengui ell, sí. Ell, sí, fins que vengui ell. Sí, fins que vengui ell. Oh, sí, fins que vengui el gran exèrcit, el noble i gran bastard, l'ombra sencera de la mà de Déu, el gran cor cridaner del diable. Fins que vengui ell. Oh, sí, sí. Sí, amb la seva vinguda, que es pertença i aboleixi d'un cop sec aquesta patètica comèdia. Oh, fatal força de Déu, cas de poeta! Joan Gelabert. Joan Gelabert, senyores. Joan Gelabert.